Història de Xixona al carrer, la Riguà de 1783. Ens trobem al paratge del riu del Castell, que té el seu naixement en la font de Segorb, que està situada al costat dels Bassons. L'àvia baixava per ací i arribar a aquell punt d'allà era canalitzada per una séquia que la emportava cap a la bassa del Safareig per a regar la partida de Segorb. Quan la bassa estava plena, col·locaven ací una fusta per a tancar, col·locaven un portó, tancaven la séquia i alçaven este d'ací per a que l'àvia caiguera cap al barranc de la font. En 1783, una gota freda va fer que el riu del Castell es desbordara i baixara per ací com una autèntica riuada arrasant part del pont d'Alacant. L'Ajuntament, en els poquets fons que disposava, va intentar solucionar i arreglar el pont, perquè era l'únic punt de connexió amb Alacant. Per això va buscar a un mestre d'obra per a que reparara el pont. Un any després, l'obra no havia finalitzat perquè el mestre d'obra havia faltat. L'Ajuntament va parlar amb la família per a que intentara solucionar aquesta qüestió perquè hi havien cobrat part de les diners per fer l'obra. En 1787, 4 anys després d'haver començat l'obra de reconstrucció del pont d'Alacant, encara no s'havia solucionat. Ara el problema era que l'altura del pont era xicoteta i era perillós i també es comptava que l'obra no s'havia fet. El que és cert que l'únic que queda del pont són aquests 3 sillars. I això és tot, ja saps, si serà al carrer, adopta totes les mesures de seguretat i si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.